Quins són els objectius d'agrupació Sords de Vic i comarca? L'agrupació té molts objectius a nivell genèric, com serien tant d'esport com atenció a persones sordes, donar-nos a conèixer a nivell social, també cobrim tot el tema lúdic, com són excursions, sortides, xerrades. Quines activitats i projectes desenvolupa aquesta associació? Tenim projectes tant a nivell intern en col·laboració amb l'Ajuntament, també fem diferents activitats, com ara fem el futbol en silenci, que és una prova i el resultat és molt positiu, perquè l'objectiu que tenim és fer difusió de la llengua de signes a la comunitat sorda, perquè sovint tant els nens com els adults no se n'adonen que existeix aquesta cultura i aquesta llengua i, de fet, nosaltres, no? També volem eliminar les barreres de comunicació que existeixen i fent més accessibles els diferents actes que es donen. Quina és la situació general de l'esport adaptat per sords? Sí, l'esport està completament adaptat, ja sigui futbol sala, com futbol gespa, hi ha lligues a nivell nacional, diferents tornejos, participem a campionats d'Espanya també a la Lliga de Catalunya. Potser sí que hi havia hagut una època en la que sí que es celebraven més tornejos i ara ha anat una mica menys, perquè potser el jovent hem anat creixent i hem deixat de participar tant i ara ha d'estar a la segona generació que ho faci, però està adaptat. En general està completament.